Aquesta no és una altra columna sobre Madrid. Ho reconec. Jo també he caigut i li he dedicat alguna columna a Isabel Díaz Ayuso. Generalment, per retreure'l el seu menysteniment de les províncies, la seva reivindicació del dret a no prendre mesures per contindre la pandèmia i que després els madrilenys puguen estendre els contagis a plaer en la resta d'Espanya, la seva afició per tractar de provincians als qui no li agraden o no li riuen les gràcies i, en general, la seva prepotència, que té la virtut de mostrar a les clares el centralisme feroç d'aquest suposat estat més descentralitzat d'Europa. Altre d'eixos mantres desgastats, buits de contingut i que pretenen cobrir mancances, com això de la monarquia més barata o la democràcia plena consolidada. Francament crec que això és tot el que hauríem de parlar els valencians i les valencianes sobre Ayuso, el que té d'amenaça als nostres drets, al nostre futur econòmic i social. Ara, com evidentment tots sabem, s'acosten unes eleccions autonòmiques madrilenyes i sembla que no hi ha cap altre tema en el món. Tot gira al voltant de l'últim incident, per minúscul que siga, de la darrera picabaralla, de les últimes declaracions de qualsevol candidat o candidata. Fins i tot sabem, i ja és saber, que el candidat de Ciudadanos es diu Edmundo. No és estrany, en un país com Espanya, en què tot gira al voltant de Madrid, en què la seu de tots els mitjans de comunicació està a Madrid, en què sistemàticament els mitjans suposadament estatals confonen la informació estatal amb la informació local de Madrid. La resta és boirós i llunyà. Els valencians i valencianes sabem com els costa encertar amb els noms dels nostres pobles o barris o fins i tot situar-los en la província correcta, de les comarques ni parle, o si estan lluny o prop de la mar. El rompeoles de les Espanyes ha esdevingut bambolla tancada sobre ella mateixa que menysté el que ignora i ho ignora pràcticament tot sobre la resta del país. Madrid és per a ells Espanya i Espanya és Madrid, per dir-ho en l'encertada i sintètica expressió de l'esmentada Ayuso. Espanya és poca cosa més que perifèria de Madrid i qualsevol reivindicació perifèrica és anatematitzada immediatament, consolidant la identificació entre l'Espanya vertadera i l'Espanya homogènia i centralista. D'això cal parlar, clar que sí, i parlar molt i denunciar-ho. De fet, fins i tot crec que caldria repensar l'entusiasme amb què va ser rebut que un vicepresident del govern de l'Estat passara tranquil·lament a la política autonòmica madrilenya, palesant una vegada més la comunicabilitat que existeix, la contigüitat a esquerra i dreta entre la política autonòmica madrilenya i l'estatal. Íñigo Errejón, per dir-ho tot, ja ho havia escenificat amb claredat. Però estic veient amb una certa irritació i una certa vergonya aliena com els valencians i valencianes estem mostrant obertament el que abans es deia la psicologia del colonitzat, i no contents amb haver viscut les eleccions dels Estats Units com si anàrem a votar allà, ara estem fent el mateix amb les eleccions de la comunitat autònoma top de l'estat espanyol, confirmant així la jerarquia i deixant veure com d'interioritzada la tenim. Comentem amb passió cada xicotet esdeveniment, retuitegem les declaracions d'uns contra altres i aportem la nostra ocurrència. Fins i tot he vist tuits de polítics que respecte molt fent campanya per alguna candidata que diu que vol Más Madrid, com si no tingueren prou amb el que hi ha i com si tingueren més opcions de votar per la tal Mònica García que de votar John Biden. Una cosa és, per exemple, solidaritzar-nos en tant que antifeixistes amb els veïns i veïnes de Vallecas i altra, esdevindre espectadors perifèrics gaudint des del galliner l'espectacle prestigiós de la capital eixa que no vol comparar-se amb capitals de províncies i que cada vegada més ens mira per damunt del muscle. En aquest sentit, també m'ha preocupat que cert partit es vulga traure del nom la paraula nacionalista per dir-se més. Més què?
Més país sonaria fins i tot bé, si no sonara sucursal en províncies del Mas País eixe, que és la versió per a eleccions estatals de Mas Madrid, i això no sembla massa prometedor, la veritat. Ho diré fins que me canse. Si hi ha alguna possibilitat de fer que l'estat espanyol siga més habitable, és fent una aliança de perifèries. I no, Madrid no és una autonomia més, però no perquè siga superior, perquè siga d'una altra lliga o alguna provincianada semblant, sinó perquè és la seu de l'Estat, perquè gaudeix dels avantatges de la contigüitat dels poders i de la capitalitat i ho fa a més amb prepotència. L'aliança ha de ser precisament entre els exclosos per demanar menys Madrid, reproduint jerarquies, mirant embaladits que bé parlen els nostres referents a la Villa i Corte. No fem xarxa ni res de profit, sinó piràmide jeràrquica. No fem federalisme, sinó esdevenim els tontos útils del jacobinisme.